Bé, aquí tenim un altre exemple. Un altre exemple que parla del pes de 20 alumnes. El pes de 20 alumnes, ja veieu que són variables quantitatives contínues, és a dir, que ja n'agafen valors en decimals. Llavors tinc que la variable més petita és el 36,5, la més gran és el 70, doncs el que podria fer és agafar el 36 com a primera variable i després fer intervals, doncs, per exemple, el més normal, de 5 en 5, de 6 en 6, perquè no n'hi hagin excessius, tampoc es tracta que en fem molts. Jo, per exemple, aquí faré aquest tipus d'intervals. Això vol dir que s'agafen del 36 fins quasi bé arribar al 42. El 42 no, el 42 s'agafarà aquí sota. Per això es fica la clau aquesta, la clau d'Hattori. Jo, per exemple, els faré de 6 en 6. Els podríem haver fet d'un altre tamany, més petits, però normalment que surtin 5 o 6 variables, 5 o 6 intervals, és el que és més freqüent, eh? Hi ha una fórmula més endavant, els que feu batxillerat, per ficar intervals els que amb una formuleta, però no la farem servir. Nosaltres aquí ens dedicarem a fer-ho amb intervals normalment, de 5 en 5, de 10 en 10, que surti una mica repartit. Torno a explicar que aquí hi ha el 36 i aquí hi ha el 42. El 36 porta aquesta clau, que vol dir que el 36 sí que s'agafa, però el 42 no. Això vol dir que el 41,999 entrarà aquí, però el 42 ja entra en aquest interval d'aquí baix. Val? Anem a fer el recompte, doncs, entre 36 i 42. Comptem els que hi ha. Hi ha un aquí, dos, tres, i em sembla que n'hi havia un altre que no sé veure... Aquí. Per tant, com que n'hi ha quatre, és tan fàcil com ficar un 4 aquí. D'acord? De 42 a 48, exactament, fem el mateix. Fem un recompte, també n'hi ha 4, d'aquests n'hi ha 5, d'aquests n'hi ha 2, d'aquests n'hi ha 3 i d'aquests n'hi ha 2 un altre cop. Recordeu que la suma, com ja ens passava abans, la suma de tot això ens ha de donar el total d'encastats, per tant, en aquest cas, 20. Sumem-ho i comprovem-ho que aquí també hi hagin 20 entrades. Val? Fixeu-vos que aquí he deixat la X, la variable. Quin número hi poso de X si tinc un interval? La millor manera de fer-ho és agafar i fer 36 més 42. Ai, obro la calculadora, que va més bé. I aquest resultat dividit entre 2, per tant, em dona que el nombre que agafaré com a referència d'aquest interval és el 39. Això ho necessitaré més endavant, eh? Entre 42 i 48, doncs també faig el mateix. Faig la suma, ho divideixo per 2 i agafo el nombre que està entremig, 45. Això és perquè més endavant hi haurà una fórmula que em demanarà un nombre concret d'aquest interval, eh? Recordeu que l'exercici anterior era d'agafar de l'1 a l'11 i ja està, no hi ha cap problema, eh? Però en aquest, com que hi ha dos números, quin agafo dels dos, doncs faig la suma i faig la meitat. La resta continua sent igual, eh? Repetim-ho igualment mentre vosaltres també ho copieu. És la freqüència acumulada absoluta, que és agafar el primer número, posar el 4 i després fer allò de 4 més 4, 8, 8 més 5, 13, 13 més 2, 15, 15 més 3, 18, 18 més 3, 20. I aquests dos números havien de coincidir. La FR, recordeu que abans també ja ho havíem fet, és FA minúscula dividit de la N, total d'encastats, que és 20. Llavors el que havies de fer és agafar aquest 4 i dividir-lo per 20, que dona 0,2, aquest també donarà el mateix, aquest 5 dividit de 20, 0,25, aquest 2 dividit de 20, 0,1, el 3 dividit de 20, 0,15 i el 2 dividit de 20, 0,1. Tot això sumat, 1. D'acord? I d'aquesta podríem fer els percentatges, que recordeu que era agafar aquesta d'aquí i multiplicar-la per 100. Val? Aquesta així ens surt bastant ràpid. I també ens quedava la freqüència relativa acumulada, que és aquella que anàvem acumulant el valor que hi havia anteriorment. És exactament igual que el que fa per aquestes dues, eh? Ara em sembla que m'he passat. 4, 5, 6, 4, 5, 6, 65. Ara sí, 75, 90 i 1. El 100%. Molt bé. Doncs ara heu vist la diferència entre la freqüència aquesta que només ficàvem nombres a la variable quantitativa
discreta, que ficàvem nombres enters i prou, no hi havia cap problema. En aquesta l'agrupem amb intervals, però el procés és exactament el mateix.